Parlem de poesia, la 53a edició de la Fira del Llibre de València, i ho fem amb Josep Ballester, i ho fem parlem del poemari A la intempèrie, que ha resultat guanyador dels Premis Ciutat del Cira 2017, del Premi de Poesia, i ha estat, com no, publicat per Edicions Bromera. Josep, benvingut així a la Fira del Llibre un any més. Presenta la intempèrie, què troba el lector en aquest poemari? En primer lloc, demanar disculpes per la veu que tinc, que la tinc pressa. Però tenim una tècnica fantàstica. Aleshores, sí, A la intempèrie és un poc, ja ho diu la paraula, no? És una metàfora, però és real. És a dir, l'ésser humà sempre estem a la intempèrie, per molt que ens ho oblidem. I un poc és una espècie de cartografia, un poc un mapa de les sendes, en aquest cas més personals, de l'ésser humà. No? Però sobretot perquè en el fons som un vaixell a la deriva, sempre espentat per vents inclements, per galernes que a voltes no sabem cap a on anem. I un poc, en definitiva, el que es juga és això, fer una espècie de cartografia contra l'oblit del que som, que de vegades ho oblidem. Fins i tot molta gent pensa que com va en el mòbil, va en l'iPad, ja ho saps, pensen que són semidéus i, bueno, com tu saps... I estem a l'intempèrie. Estem a l'intempèrie. Només un mosquit que t'esclava en l'ull pots tindre una infecció i te pot costar la vida. Poemes de diferents èpoques teues, sí, i que han cobrat sentit a l'hora de col·leccionar-los dins d'aquest, sí, poemari. Sí, sí, te conte. A veure, jo fa exactament 13 anys que no treia un llibre de poesia per adults. Sí que... Fa 11 anys vaig traure dos antologies. Sí, entre... lo dels versos perversos, sí, sí, que tenim per ahí. I després vaig traure fa un parell d'anys un llibre per a nanos, molt brètol, com tu saps, molt gamberro. Però vull dir-te, un llibre, podem dir d'això, d'adults i totalment construït, no ho havia fet fa 13 anys. I tenia ja ganes, i sóc un escriptor que no tinc pressa, vull dir, ho puc demostrar, el que passa, he publicat, però el que passa és que cada volta el meu caminar és més lent, imagina que és normal, i aleshores és de no tenir pressa, però en un moment dic, bueno, ara ja fa més d'una dècada que no treu res i cal provar. I ha sigut complicat el col·leccionar-los, el posar-los perquè cobren sentit? No, perquè en última instància jo sóc una persona que sí que faig els llibres, abans de començar ja moltes voltes, els primers poemes no, però ja tinc que començar, els meus llibres són, no són una replega, són, és a dir, tenen una estructura molt, molt clara en quantes parts i per on aniran. Per tant, des d'aquest punt de vista no ha sigut massa difícil, el que és difícil és saber quan dius estic ja content, després de deixar-lo un temps reposar, i dius, anem a veure si el pots traure i eixirà la llum, perquè també tu ja ho saps. Combines fins a prosa poètica, sí, poemes molt breus, sí, i poemes més llargs. Sí, un poc jugant també en diferents maneres d'un poc del que parlava de allò que estem a la intempèrie, un poc diferents punts de vista i fins i tot diferents geopoètics. Poesia de l'experiència... Bé, és que no m'acaba d'agradar aquesta etiqueta, no? Però és possible, sí, perquè en el fons tot escriptor parla sempre de si mateix, està clar que parla de moltes coses, però és a dir, passa pel seu filtre, per tant, des d'aquest punt de vista, sí, és de l'experiència. Alguns més que altres, el darrer poema, n'hi ha un poema molt llarg, el darrer poema, que es diu La intempèrie, aquest poema sí que és de l'experiència perquè parla exactament de mi i un poc faig una radiografia en un moment determinat de la meva vida molt... inclús molt dura, fins i tot de mi, faig una espècie de... d'informe des de l'ànima i de coses, etc. I darrere de la intempèrie, què? Què estàs preparant? Bé, jo sempre escric, no? Vull dir, jo penso que llegir i escriure és una de les grans plaers i una de les coses per estar en aquesta vida, per moltes coses més, no? Però aleshores, en aquests moments estic acabant també un llibre de poesia, però també... Ja veurem, no? I també tinc, això sí, un llibre d'assaig, però molta gent diu, ui, és que acabes de... Sí, però és que l'acabes de traure, però el llibre està... A voltes quan traus un llibre està acabat 8 anys, no? Aleshores, és a dir, tinc acabat un llibre d'assaig sobre els espais en la literatura, però també en la vida. I un poc això, i com sempre, doncs, intentar traduir els autors italians que m'agraden molt, com Pasolini, o no sé,
tant o calvi, no? Vull dir, un poc divertir-me, que en el fons és el que és, paga la pena, no? I això és la vida. És la vida. A la intempèrie. Exacte. Josep Ballester, un plaer. Gràcies. Moltes gràcies a tu. Sí, a la Fira del Llibre a la intempèrie, i enhorabona per el premi aconseguit. Moltes gràcies.